Veritat, perquè estem de ple en aquesta onada de protestes que van començar el mes de març com a oposició a una proposició de llei d'extradició i que ha provocat una tensió màxima amb l'antic enclavament britànic i el govern de Pequín. Dèiem que justament avui la cap del govern de Hong Kong, Carrie Lam, que ahir sortia a dir que no dimitiria, podria anunciar la retirada d'aquest polèmic projecte de llei d'extradició de la Xina. Per tant, d'això ens volem ocupar i anem a buscar a aquesta última hora, en primer lloc, a Pequín. A Francesc Canals, bon dia. Connectem una mica. Ho teníem pactat, Francesc, però ja ha saltat aquesta notícia. Es retirarà aquest projecte de llei d'extradició, que és la llavor d'aquestes protestes de tants i tants mesos? Doncs això és el que sembla per les filtracions que hi ha hagut aquest matí. Fonts de l'entorn de Carrie Lam han filtrat al diari South China Morning Post que la cap de l'executiu de Hong Kong té intenció d'anunciar precisament ara, de fet a les 4 de la tarda, a un grup de diputats i personalitats pro-Pequín, pro-govern de Hong Kong, aquesta intenció de retirar la llei d'extradició a la Xina, que és el germen, que és el detonant, que és l'inici de tota aquesta crisi. Sembla, pel que es coneix d'aquestes filtracions d'avui, és que Carrie Lam hauria pres una mica la decisió, hauria anat canviant de parer cap a finals d'aquest mes d'agost, després de veure com havia escalat la violència i com creixien les amenaces o la possibilitat que l'exèrcit xinès acabés entrant a Hong Kong per posar fi a la crisi. Això seria al voltant del 24 d'agost, en una reunió amb 19 personalitats, líders socials i polítics de l'antiga colònia britànica o, de fet, del territori de Hong Kong. S'haurien reunit amb Carrie Lam i haurien arribat una mica a la conclusió que l'única sortida possible per frenar la crisi, per aturar-la, per sufocar aquestes protestes que anaven cada cop a més, era retirar definitivament la proposta de llei d'extradició, el projecte de llei, perquè fins ara estava suspès després de les primeres mobilitzacions, grans mobilitzacions multitudinàries, pacífiques, que hi va haver el mes de juny. Carrie Lam ja va fer el gest de suspendre la llei, però això va ser, de fet, d'alguna manera fins i tot pitjor perquè no va arribar a retirar-la. I el camp demòcrata el que temia, el que tem fins ara, fins que no s'anunciï definitivament aquesta retirada completa, és que Carrie Lam pugui reactivar el projecte de llei abans que s'acabi aquesta legislatura, que s'acabaria a finals del juny de l'any que ve. Per tant, d'aquesta manera, si es confirma aquesta tarda, hora de Hong Kong, probablement a mig matí vostre, en principi hi hauria un canvi radical de la situació respecte al que hem estat vivint aquests últims 3 mesos. Hem de preveure, Francesc, que si això es confirma aquestes protestes, ara ens expliques una mica com està la situació ara mateix, estem en uns dies, a més, de vaga general, però aquestes protestes decaurien, és a dir, que s'aturarien? És difícil de dir. Jo crec que la primera reacció del camp demòcrata serà una gran manifestació per celebrar-ho, en qualsevol cas, si s'acaba confirmant. El fet és que aquesta és la demanda central, la demanda inicial que van plantejar, de fet, primer 1 milió de persones a principis de juny, després hi va haver una manifestació que va acabar amb la intervenció de la policia amb bales de goma. Això va disparar encara més el nombre de manifestants el 16 de juny en una gran manifestació sense precedents a Hong Kong en què hi van assistir gairebé 2 milions de persones, tots amb samarretes negres contra la llei d'extradició i ja demanant la dimissió de Carrie Lam i no refiar fiança d'aquesta suspensió que havia anunciat la cap de l'executiu en aquell moment i no retirada final de la llei. Això ara canvia, el que passa és que s'han de veure els termes i d'alguna manera queden les altres peticions del camp demòcrata, és a dir, no és només la retirada completa de la llei, sinó que hi ha també l'exigència que l'acusació que es va fer contra els detinguts en aquestes manifestacions és que es retirin els càrrecs de violència organitzada que poden acabar aquests detinguts amb dures penes de presó. Una altra de les exigències és que hi hagi la llibertat immediata dels detinguts. Una tercera seria la investigació del que ha estat la brutalitat o la violència policial que els demòcrates consideren, els manifestants consideren que hi ha hagut en moltes d'aquestes manifestacions i finalment també hi hauria l'aspiració que hi hagi reformes polítiques i que s'instauri el sufragi universal per a totes les eleccions. Hem de recordar
que la revolució dels paraigües fa 5 anys el que demanava era el sufragi universal per a l'elecció del cap de l'executiu, és a dir, del càrrec de Carrie Lam. Finalment això no es va aprovar i el 2017 Carrie Lam va ser elegida per un col·legi de compromissaris de 1.200 persones. Per tant, l'aspiració democràtica de que hi hagi sufragi universal a Hong Kong continua vigent i forma part d'aquestes reclamacions que de moment no se n'ha parlat. És cert que el que passa ara és que un cop retirada la llei, si ho anuncia Carrie Lam d'aquí unes hores, el que queda per gestionar, és a dir, totes aquestes altres demandes són més fàcils de dialogar, de gestionar dintre del propi entorn de la societat de Hong Kong. Perquè, Francesc, recordem que, a més, Carrie Lam ahir va haver de sortir dient que no dimitia, perquè també això s'havia posat sobre la taula. L'espurna que inicia aquestes protestes és la llei d'extradició, però això s'ha ampliat. O això, com a mínim, no sé si ho explico bé, tu ho explicaràs millor, no sé si s'ha ampliat, però, en tot cas, ha fet aflorar altres reivindicacions, altres situacions, la situació de Hong Kong versus la Xina. Per tant, el neguit, el pols, el batec d'aquestes protestes, fins on arriben i fins a quin punt s'acaben solucionant el tema de l'extradició, no? O si creus que hi ha la gent al carrer, ara serà difícil tornar tothom a casa seva quan potser es pensa que aquesta força del carrer, per exemple, ha aconseguit fer marxa enrere amb el tema de l'extradició. Sí, de fet, no és la primera vegada que passa que el carrer, diguem que les manifestacions, aconsegueixen que el govern de Hong Kong retiri una llei. De fet, a principis d'aquest segle XXI, el que va ser el primer cap de l'executiu del Hong Kong sota sobirania xinesa, que era Tung Chi-hwa, va intentar portar endavant una llei semblant, que era la llei antisubversió. No és el mateix, no té exactament els mateixos termes. La llei antisubversió existeix a la Xina i a Hong Kong s'havia de desenvolupar com una llei que podia permetre processar a ciutadans de Hong Kong que atemptessin contra el que seria, diguem, l'estat xinès, no? Aquesta llei també va ser molt polèmica, hi va haver manifestacions i finalment l'executiu de l'època va decidir retirar-la. I al cap d'un parell d'anys, Tung Chi-hwa, en el seu segon terme com a cap de l'executiu de Hong Kong, recordem que en aquell cas encara era més clarament, perquè era el primer designat per Pequín, en aquest cas ell va acabar dimitint. Per tant, diguem que no és la primera vegada que passa o que estem en aquest escenari. El que sí que és completament diferent és que les manifestacions d'aquella època van ser multitudinàries, però res comparable al que hem vist aquest any, i, de fet, la situació de la Xina en aquell moment i ara tampoc es poden comparar. En aquell moment, diguem, la voluntat de la Xina de ser una superpotència i d'imposar d'alguna manera al món aquest nou lideratge encarnat per Xi Jinping no existia. En canvi, ara sí que existia i, per tant, era més difícil assumir per Carrie Lam retirar una llei per la pressió del carrer quan aquesta llei, d'alguna manera, qüestiona completament l'autoritat seva i la del Partit Comunista, el que és tota la Xina. No només a les parts de la resta de la Xina, sinó també a Hong Kong, encara que Hong Kong estigui, diguem, protegit per aquest sistema d'autonomia d'un país, dos sistemes. Per tant, no és la primera vegada que passa, però aleshores la pregunta és per què hem arribat fins aquí? Si finalment Hong Kong, el govern de Hong Kong decideix retirar la llei, per què hem estat 3 mesos amb aquest enfrontament? En part és per això, perquè el govern de Pequín pressionava Carrie Lam i Carrie Lam no volia tampoc defraudar el govern de Pequín i no volia retirar la llei. Si al final passa, passa perquè és més dins del pragmatisme xinès, inclòs a la societat hongkonguesa, és més útil, és millor ara fer aquesta petita passa enrere que no pas continuar perjudicant la situació de Hong Kong i amb el risc que això s'estengui o pugui passar a altres províncies de la Xina. El fet és que Hong Kong en aquests moments era un greu problema pel lideratge xinès que s'encamina a celebrar el 70 aniversari de la proclamació de la República Popular el pròxim 1 d'octubre amb grans festes aquí a Pequín, amb una desfilada que no té precedents. I, per tant, aquesta crisi, si hagués continuat almenys en la intensitat que estava adquirint aquests últims dies, recordem els incidents de dissabte i la brutalitat policial al metro, això podia realment ensombrir molt els events que es preparaven per aquest 1 d'octubre aquí a Pequín i, per tant, posar la Xina en un entredit davant de la comunitat internacional en un dels seus moments de glòria, en particular el seu president Xi Jinping. Per tant, probablement aquí estem jugant a moltes estratègies i el que sí hi ha és un mar de fons, que és el que
s'ha afegit en aquesta protesta, aquest rebuig de la llei d'extradició a la Xina. El mar de fons és que hi ha tota una generació de joves i d'estudiants que no tenen grans perspectives econòmiques en una ciutat on bàsicament els preus dels lloguers són impossibles, on no hi ha un futur professional i on el fet és que la presència o l'impacte del que és el poder xinès cada cop més autoritari està també sembrant molts dubtes sobre el futur de la ciutat i aquesta crisi en particular. El fet que Xina no es fes enrere, no s'aturés i hi hagués el risc que entrés l'exèrcit, això situava Hong Kong bàsicament pràcticament davant de la mort del Hong Kong que hem conegut històricament i fins i tot en els últims 20 anys de sobirania xinesa. Francesc Canals, gràcies una mica pel context, com dèiem, la notícia d'avui, i sobretot molt pendent si aquesta notícia, què farà canviar i com reaccionarà el carrer, més enllà de la manifestació, suposo, de celebració. Vaga general, Francesc, demà en principi continuava, ho dic perquè aquest matí t'he sentit a la ràdio també explicant com està començant a afectar algunes empreses, també, alguna per exemple, espanyola com Zara. Per demà continuava aquesta vaga? Bé, les mobilitzacions és difícil que s'aturin perquè d'alguna manera la dinàmica ja hi era, no? I sempre l'aspiració aquesta de més democràcia i aquestes altres demandes de les que parlàvem abans, previsiblement la mobilització continuarà. El que podria ser és que ens trobem en un escenari una mica doble, és a dir, les mobilitzacions generals més pacífiques i la celebració vagi per una banda i després aquesta violència que hem viscut a les últimes nits, doncs, pugui continuar amb grups més puntuals perquè la policia al mateix temps, per més que Carrie Lam retiri la llei, semblava decidida, o el govern de Hong Kong semblava decidit, a escapçar completament aquest moviment. De fet, és un moviment difícil d'escapçar perquè no té líders visibles. Per tant, la protesta és molt dinàmica i de la mateixa manera que primer van ser manifestacions, ara entrem en la dinàmica de la vaga, sobretot dels estudiants, i aquest matí, per exemple, hi ha hagut escenes que cada cop són més habituals a Hong Kong. En el moment en què a les escoles es cantava l'himne xinès, el que han fet molts dels estudiants és, en comptes de cantar l'himne xinès, cantar un dels himnes d'aquesta, diguem, revolució, que és la cançó més representativa, més icònica del musical Els Miserables. És escolta la cançó del poble, el poble està cantant. Aquesta és, diguem, una de les dinàmiques pròpies que té la protesta i que, per tant, és difícil en aquests moments de dir si s'aturarà. Les aspiracions més enllà de la llei d'extradició hi són i, per tant, previsiblement, les mobilitzacions també. I bon dia o bona tarda ja per tu, a l'espera que es confirmi la retirada d'aquest decret d'extradició. Francesc Canals, des de Pequín. Pablo Pareja, professor de Relacions Internacionals de la Universitat Pompeu Fabra, bon dia i benvingut. Molt bon dia. Què està en conflicte exactament entre la Xina i Hong Kong? Per què estan competint, ara que el Francesc també ens feia aquest dibuix general? Jo crec que hi ha diversos conflictes que caminen en paral·lel. Un és el més immediat, que és el que comentava el Francesc, i té a veure amb la llei d'extradició. Aquest, amb una mica de sort, potser avui s'acaba de resoldre si, com sembla que ha anunciat aquest matí, doncs la cap de l'executiu acaba suspenent aquesta proposta de llei. Però, a més, hi ha altres conflictes. Hi ha, evidentment, un que s'arrossega des de fa dues dècades, que té a veure amb la possibilitat dels hongkonguesos de poder triar els seus representants. És quelcom que la llei bàsica de Hong Kong estava establert, també amb l'acord entre el Regne Unit i la Xina l'any 84, però mai s'ha fet efectiu. Llavors els hongkonguesos estan sol·licitant que en algun moment, si pot ser més aviat que més tard, doncs puguin escollir els seus representants de l'illa. I després hi ha d'altres més importants. Sobretot, jo crec que el que està en joc i el conflicte que està de fons i que és el que en part motiva bona part d'aquestes propostes, té a veure amb quin serà l'estatus futur de Hong Kong envers la Xina. I aquí hi ha una qüestió fonamental, i és que l'acord que van signar el Regne Unit i la Xina deia que durant els propers 50 anys, fins al 2047, Hong Kong podria mantenir el model d'un país dos sistemes i que no s'imposaria el model socialista, però en els darrers anys hem vist que, a poc, Pequín va guanyant terreny i aquella promesa de l'any 97, doncs, finalment no s'ha complert. També hi ha, per tant, aquest neguit, sobretot de generacions joves, que ara deia el francès, no?, que pateixen per en quin país viuran, en definitiva. Sí, jo crec que aquest és un dels altres punts rellevants que fan d'aquesta protesta una mica una protesta diferent de les anteriors. I jo crec que en part també explica
aquest pas una mica estrany o extemporani que ha fet la Carrie Lam. Ningú apuntava fa unes setmanes... Ningú s'ho esperava, això? Siguem honestos? La majoria dels analistes de la Xina no confiaven que Carrie Lam fos capaç de suspendre aquesta llei. Semblava més probable que ell acabés dimitint que no pas que suspengués la llei. Caldrà veure quina és la resposta de Pequín si això finalment es fa efectiu. No sabem si serà una resposta encarnissada de crítica furibunda dient que això no s'ha de fer o si serà de suport perquè ha entès que la tesi de Carrie Lam i del seu govern, que és millor fer aquesta cessió, ni que sigui a curt termini, per guanyar la batalla a més llarg termini, doncs és la millor de les estratègies. Jo, la meva impressió és que Pequín no està gaire content amb la decisió de suspendre la llei. I potser no ara, però passats els esdeveniments i les celebracions a l'octubre sobre el 70è aniversari, potser les negociacions en Hong Kong són una mica més dures. Ja, vols dir que aquesta situació que descrivia el francès de parèntesi per no enterbolir les celebracions pot haver pesat. Perquè, clar, la imatge de l'exèrcit... no sé si... Bueno, a veure, la Xina segurament s'ho pot permetre gairebé tot. Però no sé si fins i tot la Xina, amb els focus, no? És a dir, ara tot això està retransmès mundialment i ho veu tothom, fins i tot la Xina en això també s'ho mira una mica. Aquí, per entendre quina és la posició de l'exèrcit, jo crec que hem de tenir presents com tres elements. El primer és, a priori, des del punt de vista jurídic, l'exèrcit d'alliberament popular xinès no podria entrar a Hong Kong si no es dona una situació d'inseguretat dintre del territori. És a dir, en principi, la Constitució, la llei bàsica de Hong Kong, impedeix a l'exèrcit d'alliberament popular poder entrar en els seus afers interiors domèstics. Això ja sabem que té el valor que té. Però després hi ha uns altres elements. Un segon és que les relacions entre el Partit Comunista Xinès i l'exèrcit d'alliberament popular, tot i que Xi Jinping concentra una quantitat de poder immensa i és capaç de decidir bona part de tot allò que fa l'exèrcit d'alliberament popular, és una relació delicada. I a poc el Partit Comunista s'ha fet amb el poder que històricament tenia l'exèrcit d'alliberament popular, però encara hi ha alguns caps de l'exèrcit que demanen més autonomia, és a dir, més capacitat per poder decidir què volen fer a Hong Kong. Llavors aquí hi ha una tensió també de poder intern. I després hi ha un tercer element important, i és en els darrers dies hi havia alguns indicis que eren preocupants. Hem vist en alguns diaris xinesos que s'acusava alguns dels manifestants de terroristes o de pertinença a grups secessionistes. Que això normalment és un preludi a una acció militar més forta. El que és evident és que per Pequín no és gens interessant ara mateix autoritzar l'ús de la força, perquè sap que la resta del món els està mirant i que potser guanyaria aquesta victòria, és a dir, aconseguiria fàcilment posar fre o posar fi al moviment de protesta, però la seva legitimitat internacional es veuria greument afectada. I, a més, qualsevol possibilitat de reincorporar Taiwan en un futur proper s'esvairia. Les hem normalitzat, aquestes protestes, perquè anava a dir, això sí que és una mobilització sostinguda en el temps. Sí. Perquè ho situàvem al mes de juny, no? Sí. El mes de juny, és a dir, i no s'ha parat, sinó que ha anat a més, i veurem quin efecte té ara. Però si haguéssim de situar, ja que tenim el Pablo Pareja aquí, quins són els problemes més importants de la Xina ara mateix, quins són? Aquí hauríem de distingir els problemes de la Xina com a país, amb els ciutadans, i després els problemes del Partit Comunista xinès, que per molt que el Partit Comunista s'entesta en fer-los coincidir, no necessàriament són els mateixos, no? Pel Partit Comunista xinès, el més immediat, per ells, el problema més gran és com aconseguir mantenir la seva legitimitat. En un principi, això tenia molt a veure amb el fet d'haver guanyat la Guerra Civil, amb la pròpia figura del Mao, amb la ideologia comunista. Més tard, amb el Deng Xiaoping, va tenir molt a veure amb la seva capacitat de promoure el creixement econòmic i de situar-se com la segona potència del món. I en els darrers anys hem vist que la seva estratègia passa per fomentar un nacionalisme o un ultranacionalisme xinès i amb una estratègia no del tot exitosa, que és lluitar contra la corrupció i mirar de limitar les desigualtats. Per ells, el més important és com trobar aquella estratègia, com trobar aquella fórmula màgica que els permeti mantenir la seva posició de poder. Ara, si parlem de la Xina no com a partit comunista, jo crec que tenen desafiaments més importants que aquest. Un té a veure, evidentment, amb el canvi climàtic i amb la sostenibilitat, amb el medi ambient. Estem parlant d'un país on els rius estan
altament contaminats. Hi ha ciutats on el 90% de l'aigua que tenen els rius doncs, no és potable, no es pot fer servir, de ciutats com Shanghai o com la pròpia Pequín, que el percentatge és una mica inferior, i Xina concentra al voltant de 40-50 de les 100 ciutats més contaminades del món. Per tant, tenen un problema, un desafiament mediambiental, que és imponent. I després, evidentment, també tenen un desafiament, que és el polític de democratització, és a dir, com aconseguir que 1.300.000 persones, 1.300 milions de persones, doncs, acceptin una fórmula política que faci sentir còmode el Partit Comunista i alhora a tot aquell conjunt de persones que a poc han anat acceptant o assolint un determinat nivell de desenvolupament econòmic, però que no veuen reflectit aquest desenvolupament econòmic en llibertats o drets individuals. I en la carrera per dominar el gran mercat del món, diguéssim, és a dir, amb la guerra comercial amb els Estats Units, tot això quin paper hi juga i quin paper hi juga a Hong Kong, també? Vaig primer a Hong Kong, que potser és més fàcil de resoldre. Jo crec que un tema molt interessant en la relació entre Xina i Hong Kong, i que en part segurament també explica el perquè d'aquesta generació que no troba esperança, desencantada, té a veure amb el fet que quan el Hong Kong es va reintegrar a la Xina l'any 97, Hong Kong suposava aproximadament un 18% de tota l'economia xinesa. Després de moltes inversions i esforços titànics per part de Pequín de potenciar altres ciutats, Shanghai fonamentalment, actualment Hong Kong representa una mica menys del 3% de tota l'economia xinesa. És a dir, han caigut del 18 al 3. Continuen creixent i són molt, molt potents. No deixa de ser una de les grans metròpolis econòmiques del món. Però han perdut aquest potencial. Ara, en la lluita comercial amb els Estats Units, jo diria que a la Xina aquesta tensió li arriba una mica massa d'hora. Si Pequín pogués triar, segurament posposarien aquesta batalla comercial o aquesta trifulca per veure qui es fa amb el control, amb les regnes de l'ordre internacional, segurament una dècada o dues. El que passa és que ha coincidit un moment en què la presidència dels Estats Units, el Donald Trump, sembla haver renunciat a exercir aquest lideratge de l'ordre internacional i queda un buit que ningú sembla voler ocupar. Llavors hi ha una finestra d'oportunitat i Pequín ha de decidir si aprofita el moment en què no trobarà uns Estats Units que li faci gran oposició o si espera a tenir resolts aquests problemes interns de control del territori, de la pròpia població, de creixement econòmic, i llavors potser estarà en una millor posició interna, però l'entorn internacional potser no serà tan favorable. Estàs dient, professor, que ens liderarà la Xina? Jo crec que en algun moment, segurament, la Xina jugarà un paper molt més destacat. No m'atreveixo a dir que ens liderarà en solitari. El que sí és evident és que en els propers anys els Estats Units no ens lideraran solitari. Ja pot ser que els Estats Units comparteixi part d'aquest poder amb la Xina. Pot ser que la Xina, els Estats Units i altres potències el comparteixin. O que la Xina l'exerceixi en solitari. Però l'estratègia que es va intentar als anys 90 per part dels Estats Units i d'alguns dels aliats de mirar d'aïllar la Xina, d'evitar la seva eclosió, de mirar d'endarrerir la seva incorporació al món, evidentment és fallida. És a dir, Xina ja és la segona economia del món i està per quedar-s'hi, llevat que ens trobem una sorpresa que ens agafaria a tots segurament desnordats, i és que hi hagi un col·lapse del sistema polític xinès i això doni lloc a una insurrecció interna, cosa que s'ha de dir seria potser encara més preocupant, encara que sigui políticament incorrecte, perquè tenia 1.300 milions de persones en un règim que col·lapsa, no seria fàcil de controlar. Al llarg termini i al curt termini, i el curt és la notícia just d'avui. Pablo Pareja, gràcies per passar pels matins. I haig acomiadat també el Jordi Mercader, la Neus Tomàs i l'Antonio Baños. Sí. No. Sí. Però podem felicitar? Però sí, felicitar sí. És que m'ha semblat molt interessant. És un temazo. No, perquè ho explica molt sí, bé. Sí. Antonio, mira, ahir vaig inventar una secció. Ara te l'aplicaré tu, però serà per la setmana que ve. És una secció que s'aplica, diguéssim. S'aplica, és com un article, eh? Vale. És una secció constitucional. Sí. No, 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 vaig reservar el minut final per a algú que li havia tret la paraula i ahir li va tocar el Carot Rovira, et tocarà tu, però dimecres que ve. Haig d'anar a la publicitat. Va. Quan tornem, què farem? Doncs abordarem un tema...